aquí està enterrat Lluís Domènech i Muntaner. Domènech i Muntaner va ser un important arquitecte, va ser polític i historiador. Era fill d'una família acomodada, ell va néixer el 1850. El seu pare era un reconegut editor i enquadernador. Domènech i Muntaner va estudiar primer Ciències Físico-Matemàtiques i posteriorment es va llicenciar en Arquitectura aquí a Barcelona. Principalment, a Domènech i Muntaner se'l coneix per la seva vessant arquitectònica, ja que aquí a Barcelona va projectar edificis que han esdevingut patrimoni de la humanitat, com són el Palau de la Música i l'Hospital de Sant Pau. No obstant, també ha projectat altres edificis de molta importància, com va ser la Casa Lleó Morera i també la Casa Fuster, totes dues ubicades al Passeig de Gràcia. La seva primera obra va ser la Torre Simón, projectada el 1878, la qual també és molt rellevant, ubicada al barri de Gràcia. La Torre Simón va ser una obra per un particular, Francesc Simón, que era també un reconegut editor i era doncs, la seva vila d'estiuet. Així doncs, Domènech i Muntaner va esdevenir un dels pares de l'arquitectura modernista aquí a Catalunya. Domènech i Muntaner també va tindre una important tasca com a docent, la qual va durar 45 anys i va tindre molta influència sobre els principals representants del modernisme català, com van ser Antoni Gaudí, Josep Puig i Cadafalch i també Josep Maria Jujol. Domènech i Muntaner va ser diputat al Congrés per la Lliga Regionalista, un partit de caire conservador, del qual també més tard en va ser el president. L'any 1892 també va fundar Unió Catalanista, en el qual el seu secretari va ser Enric Prat de la Riba, el que després va ser el president de la Mancomunitat de Catalunya. Domènech i Muntaner, aquell mateix any, també va ser el president de l'Assemblea que va redactar les bases de Manresa, que va esdevenir un document al qual tenia la idea de recuperar les constitucions catalanes, la seva devolució. Finalment, degut a unes desavinències amb Francesc Cambó, un altre dels dirigents de la Lliga Regionalista, el qual tenia moltes influències a Espanya i era molt proper al rei Alfons XIII, va decidir plegar i dedicar-se a la investigació arqueològica i a la història. És per això que va esdevenir president de l'Ateneu Barcelonès durant 3 cops, president dels Jocs Florals i també va ser president de l'Acadèmia Reial de les Belles Arts i també de l'Acadèmia de les Bones Lletres. Lluís Domènech i Muntaner va morir el 1923 a causa d'un càncer d'estómac i va ser enterrat en aquest nínxol familiar. No obstant això, la seva voluntat era ser enterrat al panteó que tenia a Canet de Mar, panteó de part de la seva dona. Va ser un panteó que va realitzar ell mateix, allà ja estava enterrat la seva dona i també un fill que va morir de petit. Això no va ser possible perquè en aquell mateix any, 1923, va començar la dictadura del general Primo de Rivera i les autoritats d'aquesta dictadura van considerar que fer el trasllat d'un difunt des de Barcelona fins a Canet de Mar provocaria moltes manifestacions i reivindicacions polítiques de caire catalanista. I és per això que van creure que no seria oportú. No obstant, al llarg del temps, en aquest nínxol s'hi han enterrat diferents familiars, com va ser el seu net, com veiem aquí, Lluís Domènech i Torres, i altres familiars.